La primera banda tribut que us presentem rendeix homenatge a un dels grans de la història de la música, The Rolling Stones. Ells són Smoking Stones. Smoking Stones es van fer com a banda de tribut als Rolling Stones, el nom ve d'això, doncs, una mica buscant entre Smoking, Rocking i tal, doncs, ens vam quedar amb Smoking. La banda és una banda de tribut, bàsicament, les acofem amb moltes ganes i amb dos collons. Ve tothom a veure els bolos dels Smoking Stones, perquè els Rolling Stones li agraden a tothom, bàsicament, des de gent molt jove a gent gran. Allò, tenim un públic realment des de los 10 hasta los 88. Hem vingut diverses vegades, la segona vegada que estem aquí a la Sala Caché, ens ho vam passar molt bé l'última vegada, va ser un públic molt, molt guai, va ser un bolazo, ens ho vam passar molt bé. Hem tornat i tornarem. Hem gravat ja 4 discos com a Smoking Stones, 3 discos de versions, un de temes propis. Ara traurem un altre que serà un disco de homenatge als Stones, però amb convidats de tota Espanya i cantants professionals molt coneguts. I bueno, estem fent coses sempre, nosaltres sempre gravem discos, perquè no considerem que som una banda a l'uso com a banda tributa, no? Som una banda, en els fons som una mica diferents, no sé per què, però ho som. Estem al Facebook, estem al MySpace, creo que hay un Twitter, sí, lo abrí, pero no sé cómo funciona, pero lo tengo, no sé cómo funciona, eso es algo que no va conmigo. Bueno, pues fácil trobar, ¿no? Si posan Smoking Stones a internet, hi ha 1000 vídeos al YouTube també poden deixar missatges. Fuimos la banda que hizo con Ramoncín el famoso tema de Nirvana.
realment idèntics, no? No era Mick Jagger, però molts l'hauríeu confós. Aparquem el tema tributs i seguim amb Filippo Landini i el seu...